jo mateixa, a respondre ells i les alumnes, a respondre les mares i els pares i, és clar, a respondre el nostre govern. El nostre govern en l'ombra, diria jo. Per què valorem tant i defensem l'escola pública? Què ens aporta? Què aporta als alumnes? Què aporta la societat valenciana? I què m'aporta a mi com a mestra i com a persona? Des del meu punt de vista, l'escola pública i en valencià ens enriqueix amb la seva diversitat, ens ajuda a integrar l'alumnat, ens fa una societat més justa, ens implica i motiva a participar a tothom. Jo treballo en una escola que, com moltes altres escoles públiques, ens enriqueix la diversitat de l'alumnat que atenem. És una escola en què intentem donar resposta a tothom, independentment de diferències de raça, econòmiques, de religió, de capacitat. Una escola en què assumim la diferència com a normal. Però després de veure i de gaudir amb allò que ens aporta l'escola pública en valencià i seguint amb les preguntes, què ens cal per tindre èxit en la nostra tasca? Què ens cal de la comunitat? Què ens cal de mares i pares? Què ens cal del govern valencià, però en especial què ens cal de nosaltres mateixos? Per a dur aquesta tasca endavant, la implicació, el treball i l'esforç d'ells i les mestres de l'escola pública és fonamental. I aquesta és la gran i única força de l'escola pública, el professorat que dia a dia treballa per a que funcioni. Dic això perquè malauradament ens sentim abandonats per part d'una administració que no escolta les propostes ni atén les necessitats dels seus treballadors, amb un augment de ràtio que no ens permet atendre les necessitats de tot l'alumnat, amb les plantilles dels centres incompletes. El curs comença dilluns proper i al meu centre, per exemple, encara falten 4 persones que no s'han incorporat, el que ens suposa a tots un esforç afegit. Sense beques de llibres, la qual cosa suposa que molts xiquets i xiquetes no podran comprar-los i farem el que podrem. A més, sense poder garantir en molts llocs un ensenyament en valencià a qui així ho demane. Sense tenir encara, a hores d'ara, cap instrucció en quant a menjador escolar, ni quines són les beques concedides. Amb interins que durant anys han fet la seva tasca i ara estan al carrer, sense inversió en les escoles i en barracons. I a més, estem pendents també d'una reforma educativa amb itineraris segregadors. Aquest és un problema de grans dimensions, ja que afecta tot l'espectre humà i social del present, però sobretot de futur. Estem parlant dels nostres xiquets i xiquetes, de les nostres filles i els nostres fills. Ens cal continuar i dur endavant la tasca iniciada fa molts anys. I és des d'aquesta plataforma per l'escola pública on les mestres, junt a la resta de col·lectius, hem de lluitar i a la que donem tot el nostre suport. Vull acomiadar-me amb un sentiment d'esperança, amb els versos d'Obrim Pans en la seva cançó Seguirem. Seguirem amb l'emoció del primer dia, amb la gent que t'estima, amb l'esforç compartit, seguirem. Amb les batalles quotidianes, amb les guerres de sempre, amb el teu compromís, seguirem. Amb tot allò que defensaves, amb un somriure als llavis, amb un foc sota el pit, seguirem. Gràcies.